quedaba por oír a los jóvenes españoles. ¿Por qué no decirlo? Impulso aventurero, propio de la juventud, que contribuye también a la forma, de forma poderosa, a acrecentar la movilidad juvenil. Y lo dice nada menos que la secretaria de Estado de Inmigración. Nuestros jóvenes se van de España gracias a su impulso aventurero. ¡Yo soy el aventurero, muchacho simpático y charachero! ¡Pero eso sí, muy sincero, sí señores! Y las previsiones hablan de que se irán muchos más. Unos 120.000 jóvenes se van a ir en este año 2013 de nuestro país, lo cual es un número muy, muy, muy considerable. Y esto va a ir a más. Es decir, que no se plantea por ahora que esto vaya a cambiar en los próximos años. Y luego las perspectivas que tienen de trabajo en España no son buenas tampoco en un plazo de menos de 5 años. Y por tanto es probable que no vuelvan. Y perdemos toda esa gente que hemos formado, que está muy preparada, pero que al final hemos invertido mucho esfuerzo en su educación y al final van a servir para trabajar en otros mercados y hacerlos más competitivos. Con un 55% de paro juvenil, España lidera la tasa europea. 1 millar de personas se ha movilizado esta tarde en la capital para recordar que el éxodo masivo no es voluntario. A los jóvenes los echan. Hola, em dic Elisabet, tinc 23 anys, visc a Londres des de fa 5 mesos i ara mateix estem a Portobello Road. Estem a Portobello. Portobello es troba dins del barri de Notting Hill. Notting Hill està a l'oest de Londres. I bueno, aquí ara mateix estem a Portobello Road Market, que és un dels principals mercats de carrer de Londres, juntament amb Camden Town i Brick Lane. A Portobello podem trobar molta varietat de productes de segona mà, de relíquies i de tendes vintage. Jo sincerament visc a un hostel perquè, per dos motius. Primer de tot és més barat. Aquí tots sabem que a Londres hi ha dues coses molt cares. La primera és el transport i l'altra és l'allotjament. L'allotjament aquí, una habitació single, a la setmana pot arribar a costar entre 175 més o menys pounds. Vale? Jo aquí estic pagant 60. Vale? Sí que és cert que comparteixo habitació, però bueno, tampoc no és un, si ets una persona sociable no és un inconvenient. Després un altre motiu pels que he decidit viure en un hostel és per això, no? Perquè mai estàs sol. En una habitació tu pots sortir a treballar, probablement vas a casa, probablement estaràs a fora de Londres, o no a fora, sinó en zones 2 o 3, llavors estàs una miqueta més allunyada de la població. En aquí tens l'oportunitat de que com la gent ve de moltes parts del món, ja sigui d'Itàlia, de Grècia, de totes les parts del món, sempre es parla en anglès. Llavors és una manera també molt positiva de tu millorar el teu anglès. Aviam, jo crec que la vida laboral aquí no està malament. Sempre, en tots els treballs, tu cobres el mínim, gairebé. O sigui, és molt difícil, no?, que venint d'un altre país sense saber gaire l'anglès, doncs, trobis una feina on et paguin més del mínim. El mínim ara mateix està en 6,19. Llavors, jo crec que els anglesos, el món laboral és molt diferent com és a Espanya. Per què? Perquè ells et contracten per hores i et paguen per hores. És a dir, si tu fas un full time, són 40 hores, et paguen 40 hores a 6,19. Vale? I si fas un part time, doncs són 20 hores. Però ells tenen la possibilitat de donar-te o no aquestes hores. Normalment els contractes són de 10 hores, 10 o 15 hores. Tu has de fer aquest mínim, no? Però aquí el que passa és que ells no et fan fora. Si tu no funciones, per el que jo he viscut, ells no et fan fora. Ells no et diuen, ei, no funciones, em vas al carrer. No, és això no t'ho diuen. És el que et diuen és, bueno, doncs treballes tantes hores. Amb 10 hores treballades, tu aquí no pots viure, això està clar. Has de treballar mínim 20-25 hores. Els beneficis doncs, serien les ajudes que se suposa que donen aquí. Fa gairebé una setmana o dues, un amic meu d'allà a Barcelona em va enviar un article que deia que era molt fàcil aconseguir els beneficis i que molts espanyols estaven venint aquí doncs, perquè el govern anglès t'ajudava en aquest aspecte. No? Jo crec que no és tan fàcil, jo no ho crec, ho sé, perquè jo ja he demanat, i com jo molta gent, no? I realment el govern anglès ha de veure que tu estàs molt malament, però ho ha de veure, no els hi has de dir tu, no els hi has de dir, escolta tu, que no tinc un duro, no. Ells han de veure que tu estàs molt malament per ajudar-te, per donar-te aquests benefits, no? Llavors jo crec que és tot una miqueta complicat, ¿vale? Perquè a sobre, una vegada es donen els benefits, és molt complicat mantenir-los. Per què? Perquè ells el que volen
és que tu treballis, els interessa que tu treballis. Llavors el que fan és complicar-te les coses perquè tu treballis. És a dir, quan tu tens els benefits, tu has d'anar cada setmana, has d'anar a pizza i has d'anar cada dia a buscar treball i has de demostrar que tu estàs buscant treball. Ells et donen una fulla conforme tu, a mesura que vas buscant feina, el mànager de la tenda t'ha d'assignar conforme tu realment l'estàs buscant, no? Llavors, és una mida bastant eficaç, no? Perquè al cap i a la fi estàs fent la mateixa feina que faries si estiguessis treballant, però cobrant menys. Llavors, el que això al final fa és que tu trobis i tinguis ganes de treballar, no? Perquè els benefits probablement són 75 pounds a setmana, que el que et dona és per viure doncs, en un hostel, no et dona per estar en una habitació, no? Tu has vingut aquí a aprendre anglès, doncs és millor que et relacionis amb gent que realment aprèn l'anglès, no? I bueno, jo crec que jo estic bastant contenta aquí, no m'agrada la ciutat, he de dir que no és una de les meves preferides. Per fer turisme és una ciutat preciosa, però la qualitat de vida és molt, molt baixa respecte a Barcelona. Si no tens diners, aquí la teva qualitat de vida disminueix molt. Però bueno, en si coneixes molta gent, fas molts contactes i realment doncs, tens una experiència doncs, molt inoblidable. I bueno, jo us deixo ja, vaig al hostel que ja és hora de dinar i bueno, ens veiem en una altra quedada, vale? Bye, bye! Hola. Hola, què tal? Hola, què tal? Molt bé. Em dic Oriol, Oriol Gomà, soc de 7 anys més a Sabadell i aquí tens l'hotel que treballo de Londres, el Trafalgar Square. I porto uns set mesos que estic aquí. Vaig venir de Nova Zelanda, bueno, porto uns 3 anys fora. I aquí estem, intentant buscar la feina i treballant dur, que aquí es treballa molt dur. I bueno, i aquí és la plaça de Trafalgar Square. I mira, i ara donar la casualitat que quan vaig venir aquí a veure el Barça al final, doncs mira, donar la casualitat que estic treballant aquí, justament davant. Aquí va ser on va la concentració del Barça, de l'any 2010, que vam guanyar la quarta Copa d'Europa, i esperem que aquest any tornem a venir aquí. The broken wings and learn to fly all your life. Una petita anècdota que vaig fer quan vam venir a veure el Barça a Wembley i ja us ho trobareu la sorpresa. You were only waiting for this moment to arise. I al venir aquí doncs, ha sigut això, una explosió de catalans, espanyols, venint cap aquí desesperats, buscant feina. I que molta gent també, al no trobar feina, al cap d'uns mesos tenen de marxar, perquè, esclar, és tan car aquí, que es paga de lloguer, que la gent es pensa que, doncs, que no, que... Perquè aquí una habitació, estem parlant d'una casa que tu el que pagues aquí podries viure... Diguéssim, a Barcelona, pagar un pis a qualsevol ciutat d'Espanya, Catalunya, podries pagar perfectament i tenir un pis per tu. I aquí estàs pagant per una habitació que no tens ni menjador, un menjador molt petit, que hi cap una taula i que estàs convertint en 5 o 7 persones. I és bàsicament això, que estàs pagant quasi bé uns 400-500 pounds, que arriba a ser quasi uns 600 euros, 700 euros al mes. Estic vivint aquí, que m'agradaria tornar a Catalunya, quan Catalunya fos independent, i perquè ara està fet tot una desgràcia i jo crec que la gent hauria de reivindicar-se, sortir al carrer, liar-la, en plan revolucionari, revolució, i perquè és una desgràcia, és una pena dels polítics que tenim a Espanya i jo crec que s'hauria de fer alguna cosa ràpid i per poder créixer i perquè la gent no estigués al carrer sense feina, sense menjar. Bueno, família, aquest és el meu bus, Hamster Heath, i ens veiem aviat. Molta sort, salut i força al Canut.
Visca el Barça, visca Catalunya. You were only waiting for this moment to be free. Blackbird fly. Hola, soc Maria, vinc de Castelló, aunque me considere de Alacant. Tinc 29 anys i això és High Park. I was dreaming of the past and my heart was beating fast. Vaig arribar a Londres el 2 d'octubre amb fecha per a tornar el octubre d'aquest any, però al poc d'arribar ací vaig decidir que no vull tornar a Espanya, de moment. Ací treballo com a nani, en Espanya sóc mestra i quan millore el meu anglès vull buscar feina de mestra d'espanyol ací, en Londres. Ser nani ací en Londres suposa el tindre que cuidar dels xiquets. I el cuidar dels xiquets suposa tot, no? El estar en ells, jugar en ells, el desayuno, el dinar, el sopar, encarregar-te de planxar la seva roba, portar-los al cole, etc. Pot ser nani externa o nani interna. Bé, nani interna vol dir que vius en la mateixa família, des de la casa, i tens un sou que trobe que ronda des de 70 fins a les 100 lliures. I després pot ser externa. Externa és que, això, que vius tu en el teu propi apartament. I els sous, no estic molt segura quant és, però conec una xica que està cobrant les 2.000 lliures siguent externa. El meu cas és especial perquè sóc interna, però vic en un apartament fora de lo que és la casa familiar. Con lo qual jo tinc una situació prou privilegiada perquè tinc prou intimitat. Cosa que si vius des de la família no la tens. Aleshores, jo per això estic tan a gust així en Londres. Tinc el meu apartament, la meva cuina, el meu living room i ells viuen baix. O sigui que quan jo acabe de treballar, ells no saben què faig, què sé fer, qui ve a ma casa i qui no ve a ma casa. Però sí que m'agrada, en el meu cas, pues, avisar quan porti algú a la casa. Més que res perquè, aunque és el meu apartament, estic vivint en sa casa. En quant a Londres, el que més m'agrada d'esta ciutat és, a part de totes les ofertes culturals que tens, és que ací pots ser tu. I en això em refereix que en Espanya, o de jo on vinc, per a buscar un tipus de feina, tens que tindre un... O sigui, n'hi ha com un patró, no? Un model, i si tenies d'allí, oblida't de poder treballar per a aquesta empresa o poder optar a un puesto de treball millor o tal. Així, jo m'he trobat metges en tatuatges, mestres en tatuatges, en piercings, en cabells molt estrombòtics, i de fet, així, quan vas a buscar una feina, no te demanen una foto. Te manen el currículum i saber què és el que has fet, què és el que has estudiat i el que tu vals, no? I això és el que més m'agrada de ací, que no te jutgen per si tens una pinta o tens una altra. I per això jo trobo que ací me sent tan a gust i tan bé, perquè pots ser tu. I didn't mean to hurt you. Hola, Marco. Què tal? Bueno, soc Sergi i acá John Travel, que és el personatge que tinc aquí a Londres. I t'he ficat així a Bronx of Brooklyn. És un cafè que està justament enfront de l'estació de l'Overground, al sud de Londres. I el barri es diu Brooklyn. I aquest cafè, per mi, està resumint una mica l'essència del barri. És un cafè que està defensant el sentit de comunitat, el sentit que totes les coses que s'estan venent o que s'estan oferint a la clientela d'aquí, del cafè, intenta ser un comerç just, intenta ajudar a la comunitat, al propi barri, als veïns, per dignificar una mica des dels llocs de treball que tenim la gent que està treballant i fins i tot la gent que proporciona la llet de
els cafès que ens estem fent, perquè són pagesos del propi barri. És un barri molt verd, és un barri dels suburbis de Londres, i s'ha mantingut així. Ha mantingut una mica l'essència, la dignitat i el paisatge social, arquitectònic, de barri des de fa gairebé 200 anys. Aleshores, welcome to Londres! Every breath you take. I bueno, anem a començar a caminar per Brockley i us ensenyo una mica la resta de negocis i de botigues, de cafès que n'hi ha, que la majoria estan complint amb aquesta filosofia que estem parlant, d'acord? Bona. And every move you make, every bomb you break, every step you take, I've been watching you every single day. Aquesta, per exemple, és la típica botiga de targetes de felicitació. Sabeu que els anglesos són coneguts perquè preferixen dir les coses amb una targeta. Nosaltres, els mediterranis, ens comuniquem potser una miqueta millor cara a cara o ens toquem una miqueta més, no? I aquestes coses més íntimes s'estimen més dir-les amb targetes de felicitació. Això és una altra de les botigues que ja porta temps així a Brockley. Tenen un cafè al costat de l'estació i aquesta és la part d'alimentació. És com un mercat que tenen tots pagesos, principalment del que la gent està conreant als propis jardins del barri i a les zones verdes del barri, que n'hi ha moltes. I bé, tenen un sistema com que pagues 10 lliures cada vegada que vols vindre i t'emportes una cistella plena de verdures i fruites de temporada. Every word you say, every game you play, every night you stay, I've been watching you. Oh, can't you see? Anem ara a visitar el cementeri de Brockley. Jo, quan vas venir a Londres, mai no hagués imaginat que m'hauria d'agradar passejar per un cementeri, perquè segurament és una cosa que allà no faríem mai. Però és que alguns cementeris d'ací de Londres tenen molt encant i aquest realment no és molt monumental, perquè hi ha un d'altre que sí que és realment monumental, el de Nanhead, que està ací darrere, però pense que és bonic i farem un passeiget i podem parlar d'altres coses. Això que vos estava comentant abans del sentit de comunitat que tenen ací a Brockley, per mi enllaça molt amb el que ha passat durant aquests anys amb els moviments que estàvem parlant abans de Salvem el Botànic o Salvem el Cabanyal, i precisament en barris com Russafa o el Cabanyal hi ha aquest sentiment també de barri, de potenciar la comunitat, els veïns, i s'estan obrint molts llocs interessants, des de bars, cafès, botigues, galeries d'art, que estan una mica potenciant el que estàvem parlant, no? I podríem fer un símil del que està passant a un barri com Brockley i a altres barris d'ací de Londres, que no estan precisament al centre de la ciutat, però que estan contribuint una mica a donar-li una mica més de sentit i de força a la gent, no? que viu en aquests barris. Esteu preparats? Així a Telegraph Hill, conforme anem caminant, anem a mostrar-vos la ciutat de Londres. I compteu 10, 9, 8. And every bomb you break, every smile you break, every claim you stay, I've been watching you. Moltes gràcies per haver compartit aquesta estona amb mi, a Brockley, al meu barri d'ara. I anem a acabar amb una cançó que es diu Pandora's Box, que és una de les cançons que estic tocant en els concerts que estic fent ací a Londres, i parlar d'atrevir-se a obrir la caixa de Pandora i tot el que això vulgui dir per cadascú.
weekend so lost. All by yourself I find you, as lost as me, probably. All by myself I find you. There is a trip that we can make. Is that right here, here by my side? There is a train that we can take, just like the flame, here by my side. Do you really want to open Pandora's box? Pandora's box. Do you really want to open Pandora's box? Pandora's. It would be so cool, but it will never be the same. Do you really want to open? Hola, què tal? Soc Cristina Callado, soc de Sitges i us dono la benvinguda a Tower Beach. Bueno, aquesta zona que tenim aquí és la Torre de Londres. De tota la vida això s'ha fet servir com a fortalesa i casa de sa majestat. Es va construir el 1066, després de la conquesta normanda, però des del 1100 l'han fet servir força com a presó. Llavors ha sortit un dit d'enviar la gent a la torre, és com un sinònim d'enviar-los a la presó. L'edificació està construïda sobre... Són diversos edificis posats dintre de dos cercles concèntrics i té una gran muralla. S'ha fet servir per tot, perquè des de Casa de Sa Majestat, a presó, Casa de la Moneda, actualment té les joies de la corona, o sigui que se li han donat força serveis. Una de les coses que trobo més curioses d'aquesta zona és que hi havia una llegenda que deia que si els corps de la zona desapareixien, cauria la monarquia i la seva majestat. Amb el que hi ha una figura, que és el Corp Master, que s'encarrega de tallar-s'hi les aletes per assegurar-se que no se'n vagin mai. When the night is cloudy, there is still a light to shine on me. Shine until tomorrow. Aquesta és la zona de St. Catherine's Dock. El nom de St. Catherine's ve per un hospital que hi havia antigament aquí. Aquest port es va fer com a annexa al port de Londres. Hi havia molta activitat comercial i feia falta tenir un port suplementari. El van construir el 25 d'octubre de 1868, va ser la inauguració. I per fer-lo van haver d'enderrocar l'hospital, com unes 1.200 cases que hi havia al voltant, amb el que van deixar tots els treballadors del port sense casa. Va funcionar, però, a la Segona Guerra Mundial. Una de les bombes alemanes el va deixar força maltret. I entre això, i que no tenia cabuda pels vaixells de llarga eslora, el 1968 el va vendre i des dels 70 és una zona d'oci i amb restaurants i per fer nightlife. Let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer, let it be. Hola, soc Adrià, soc de Elche, visc en Londres i esto es Ring Lane. Having a good time, having a good time. I'm a shooting star looking through the sky. Like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car, passing by, and baby, you neighbor. I'm gonna go, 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 there's no stopping me. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees, that's where they call me, Mr. Fahrenheit. Bé, aquí és el carrer de Brick Lane. I es diu així,
per les totxos, perquè tot el carrer està ple de la construcció, és de totxos. En el segle XV es denominava Whitechapel Lane, però li van canviar el nom per la construcció dels totxos. Such a good time, having a ball. Don't stop me now. Wanna have a good time? Just give me a call. Don't stop me now. Aquest és un dels mercats més famosos de Londres. Acerca del vintage, la ropa de segona mà, la ropa antiga, bolsos. Pots trobar tota la ropa, bufandes, gorros, gafes de col·leccionista. De vegades trobes coses de marca, abrigues de visó. El secret d'aquest mercat és que pots provar tota la comida, gratis. Aquest és el Milú, molt conegut de tot Londres. I ara em vaig a treballar perquè treballo aquí. Hola, la càmera. Hola. Hola. Mira, aquest noi també és català, aquest noi és de Barcelona. De Barcelona, 3 anys. De Jaén. I aquí tenim els cocinillas. No. Sí. Bueno, cuéntale al chico lo que estás haciendo. Y acá nos estamos por emborrachar, van a comer asado y después se aburre, se viste y se va a la casa, no hay problema. ¿O no? No, pero para estar filmando se la han mejor. ¿Están filmando? Londres es la ciudad más cosmopolita del mundo, donde los italianos, argentinos y españoles conviven en relativa paz, disfrutando de carne argentina, chorizos españoles, morcillas españolas y cerveza de cualquier parte del mundo. Bueno, esto es un gin and tonic. Corte el pedido, acomate el pedido, Juli. No hay nada más lindo, y el que diga que la vida del inmigrante es dura, están equivocados. Es muy dura. La vida es larga y dura, agarrame la vida. Oh, no. Al final del día, lo último que se acuerdan es si falta el sol. Mirá el solazo que tenemos, mirá. Qué solazo, El clima terminó acá, hermano. El clima terminó y arrancó el coffee. Claro.